començar, no sé si ens espera ningú més, no? No cal, no? Bé, doncs, és una roda de premsa de la candidatura popular de Tarragona. La roda de premsa té per motiu denunciar una agressió homòfoba i masclista que s'ha produït a la ciutat i després també presentar una sèrie de propostes que, com a CUP, es faran al proper ple municipal. L'agressió que he anomenat abans es va produir la nit entre el 18 i el 19 de juliol a Tarragona i recorre una mica a l'auto policial per tal d'explicar-vos-la. De fet, em sembla que tots teniu ja una còpia d'ell. A les 8 del matí, les dues persones que vivien en un dels municipis de la ciutat van aixecar-se i obrir la porta de casa seva, van trobar una pintada i les juntes d'entrada al seu habitatge ple d'un material blanc enganxós, el pany se trobava ple de silicona i la bústia també plena d'un material de tipus cola, no especificat, i alhora a la façana de la casa hi havia una pintada amb spray negre que incloïa també part de la porta i part de la façana on hi apareixia la paraula guarres. Aquesta pintada, segons la persona denunciant, té a veure amb el fet que ella i la seva parella són dues dones i, evidentment, és una denúncia pel seu caràcter homòfob i tot i que no aparegui també pel seu caràcter també masclista. Aquesta seria la denúncia que es produeix dintre de Tarragona i que em sembla que tots els que sou membres de mitjans teniu aquí una còpia per poder seguir. No teniu? Bé, que podreu, segurament seguint les meves paraules, reconstruir el que us he explicat. Aquesta seria la part de denúncia. Si teniu alguna pregunta al voltant d'això, podeu fer-la ara. És la primera vegada que es produïm una cosa similar? Doncs, segons sembla, sí. No sé si, suposo que hi ha hagut una denúncia sobre aquest tema, no sé quines explicacions o com han anat seguint, si us han informat des dels cossos policials de... Per la funció que tenim nosaltres hi ha la denúncia, hi ha la proposta de les demandants per fer-ho públic, però no tenim més constància del seguiment policial damunt del fet. Per què vosaltres no hi ha? Com? Per què compareixeu vosaltres? Perquè no som nosaltres, perquè som una organització social de la ciutat i se'ns ha proposat si volíem fer-ho públic i aleshores ho vam fer públic com a organització. Sembla bé? Continuem? Bé, després, a banda, coincidint i continuant amb la lluita contra l'homofòbia que des de la candidatura popular ja hem desenvolupat fins ara i que continuem desenvolupant endavant, proposarem el proper ple. El proper ple, teòricament, era el divendres d'aquesta setmana, finalment no serà aquest divendres perquè s'ha ajornat. Proposarem, seguint la normativa del ROM municipal, una sèrie de mesures que us explico així una mica ràpidament i després, si cas, entrem amb elles. La primera seria que l'Ajuntament se solidaritzés amb les veïnes afectades per l'agressió homòfoba i declarés Tarragona ciutat no tolerant a l'homofòbia ni a la transfòbia. La segona, que l'Ajuntament doni suport actiu al moviment d'alliberament sexual des d'una posició de no ingerència, respecte i col·laboració amb les organitzacions d'alliberament sexual i engegui campanyes de sensibilització en aquest sentit. La tercera, que l'Ajuntament insti els centres educatius a aplicar plans d'estudi, cursos i tallers sobre la diversitat sexual on s'expliqui el fet homosexual i transexual de forma objectiva, clara i sense prejudicis. La quarta, que l'Ajuntament es comprometi a potenciar espais d'ocis no consumista on el col·lectiu lesbià, gai i trans pugui expressar-se en llibertat, així com a penalitzar els negocis on tinguin lloc actituds homòfobes o transfòbiques i a respectar i dignificar els espais actuals de contactes propis del col·lectiu a la ciutat, tot evitant declaracions d'intencions al voltant de les pràctiques sexuals que a aquestes alçades no haurien d'ofendre ningú.
La cinquena, que l'Ajuntament busqui mecanismes de discriminació positiva d'accés a habitatge i a borses municipals de treball per a persones que hagin tingut dificultats en aquest sentit per raó de la seva opció sexual, incrementant la sensibilitat en casos de triple o quàdruple discriminació, dones lesbianes, transsexuals, etc. La quarta i la cinquena no són ni gratuïtes ni fetes a la babalà, sinó que tenen com a conseqüència actituds preses per l'Ajuntament de la ciutat als últims temps. És a dir, la quarta és conseqüència de l'atac directe al lloc de trobada lliure sexuals que es troba en algunes de les platges i les posicions del regidor de desordre públic Castillo que s'ha expressat en aquest sentit, i la cinquena és també conseqüència de la presa de posició de determinats propietaris de pisos davant de persones, en aquest cas homosexuals, que buscaven habitatge i que no van tenir accés al seu habitatge per la seva tria sexual. La sisena diu que l'Ajuntament garantirà que els diversos espais municipals i cívics de la ciutat es treballin per a la normalització del fet lesbià, gai i trans, així com que s'hi milloren els protocols d'acollida a adolescents i joves lesbianes, gais i transsexuals. Es garantirà així mateix que en els espais municipals per a gent grans també hi hagi protocols d'acollida de persones grans, lesbianes, gais i transsexuals. La següent diu que l'Ajuntament garantirà que la Guàrdia Urbana tingui i compleixi els protocols per atendre casos d'homofòbia i transfòbia que asseguren una bona i justa atenció a les persones afectades per atacs homòfobs i transfòbics. L'Ajuntament, a més, proposarà a la Comissió de Nomenclàtor, un segon punt, posar un nom de carrer amb el nom de 21 de juny, Dia Internacional per a l'Alliberament Lèsbic, Gai i Transsexual, tal com hi ha moltíssims altres carrers dedicats a la Dia Nacional de Catalunya, a la Dia Internacional dels Treballadors i les Treballadores, etc. I per últim, l'Ajuntament impulsarà la creació del Consell Local per a l'Alliberament Lèsbic, Gai i Transsexual de Tarragona, on hi participaran diverses institucions de l'administració pública, així com les organitzacions d'alliberament sexual, amb un objectiu plenament vinculant i no pas consultiu. I aquesta seria, diguéssim, el paquet de mesures que des de la candidatura del Grup Popular es presentarà dintre del proper ple municipal per tal que l'Ajuntament el tiri endavant o no, esperem que sí, i que d'alguna manera, com a mínim a nivell legal i a nivell obert públicament, les actituds lèsbiques, gais i transsexuals tinguin absolutament el mateix tractament, en aquest cas de discriminació positiva en alguns casos, com tenen qualsevol altra de les opcions que hi haver en Quin és el procediment administratiu que se segueix per poder presentar aquesta moció? Bé, fins ara, com a CUP, com que és una representació de l'Ajuntament, com a qualsevol altre col·lectiu també es pot arribar a fer, es proposa al ple i el ROM, que és l'organització municipal vigent a la ciutat, té una possibilitat que és presentar propostes al ple i a partir d'aquí el ple decideix tirar-lo endavant o no. Es parlarà amb tots els partits per tal que s'intenti tirar endavant, perquè no arribi des de fora i sense un coneixement propi per part d'aquestes organitzacions, i a partir d'aquí cada un es decidirà, esperem positivament, davant d'aquestes propostes que hem fet. És a dir, que la Junta de Portaveus hauria d'acceptar que això anés a i després s'hauria de votar. Exactament, sí. Podeu comentar una cosa, sí, sobre el web. Aquestes actuacions que demaneu de l'Ajuntament no estan penalitzades ja pel Codi Penal? Pel Codi Penal? Doncs pel Codi Penal estan penalitzades si són demostrables. Si en el cas, per exemple, quart que cinquè que he explicat, on un membre, una persona amb actituds gais va buscar pis i no el va trobar i li van ser denegades possibilitats de trobar-lo pel fet de la seva postura sexual, evidentment que estan penalitzades sempre que es demostrin, però en aquest cas és gairebé impossible de demostrar, a no ser que portis una gravadora i un notari al costat com per buscar pis, que això no fa ningú, evidentment, i per tant, com que aquestes actituds sí que es troben per part d'alguns dels propietaris, el que es busca és possibilitar que hi hagi una facilitat d'accés, diguéssim, igual que qualsevol altra persona. Quin altre, per exemple? La Guàrdia Urbana. La Guàrdia Urbana, evidentment que el que proposem que els protocols funcionin és perquè els protocols ara mateix, si existeixen, no es compleixen.
I quina altra? Vols que les comenti totes o n'hi ha alguna específica? No, simplement aquest, el punt 4 i 5è. I en el cas, per exemple, del quart, el quart va tornar a passar el mateix, és a dir, en aquests casos com que és tan complicat provar que el no accés a un local d'oci no s'ha donat precisament per la postura sexual de la persona en concret, aleshores el que es demana és que hi hagi molta més atenció davant d'aquests casos i que no es prenguin com qualsevol altre cas més. Fa 20 anys aquí a Tarragona es va donar un cas claríssim de discriminació en un local molt conegut de la nit tarragonina i va ser pràcticament impossible provar-ho. Però es va donar en 3 casos, és a dir, es va donar en un cas, es va donar en un segon cas en què van anar a provar si passava exactament això i es va donar en un tercer cas. I tot i així va ser impossible de denunciar el fet perquè no hi havia la possibilitat legal de... Hi ha alguna pregunta més? Aquesta posició de nou de presentar-te? Sí, jo em dic Jordi Martí i soc membre de la candidatura de la Unió Popular de Tarragona. Tot i que no ho sap.